Avui celebrem el tercer congrés d'experiències d'aprenentatge amb sentit, que és un moment que vam dissenyar a l'escola per poder provocar que els nens i les nenes poguessin explicar tot el que han après durant tot el curs. Per poder relatar tot aquest procés ens ajuden molt documents com les cartografies i els mapes d'aprenentatge que tenim a l'aula, i amb els nens a l'hora de preparar-ho els han ajudat molt també les llibretes d'aprenentatge, que són dos formats que utilitzem per anar documentant com està succeint tot aquest aprenentatge al llarg del projecte que fem a Vida d'Aula. Les cartografies amb els nens els hi serveixen per un munt de coses, tenen uns paraquers molt potents. El primer és que els permet relatar tot el procés des de l'inici fins al final, i aleshores ells saben situar-se tota l'estona en quin moment del seu aprenentatge del projecte estan. Una altra cosa que ens serveix i que avui és un dia per veure-ho és que els hi serveix per evocar, els hi serveix per recordar tot el procés, com va començar, els hi serveix per fer connexions amb sentit de tot el que han anat aprenent des de les diferents àrees, els serveix per no perdre el focus, perquè en els mapes d'aprenentatge sempre intentem tenir ben plasmats els objectius d'aprenentatge, amb la qual cosa ells saben sempre de cada àrea quines oportunitats curriculars que podem estar estirant. Els serveix també durant el procés per poder construir col·lectivament el relat i sentir-se molt partíceps i prendre decisions a partir del que ja hem après i del que ja sabíem, quin pot ser el següent pas, quin pot ser el següent aprenentatge. Quan tens un públic davant, quan arriba el moment de comunicar el que hem après, pot servir per situar-te i dir vam començar aquí, això acaba aquí, vam passar per aquests punts. La importància de la cartografia per nosaltres a l'Escola Sant Jordi sobretot té molta relació amb la part aquesta d'avaluació reguladora. En aquest cas forma part d'una de les fases, de les 3 fases que fem servir a les sessions, una fase inicial d'evocació de processos, una fase intermitja de la fase principal de la sessió i després una fase més metacognitiva. Llavors, com que el projecte es dona en diferents moments a l'escenari de Vida d'Aula, ens ajuda a tenir plasmat aquests processos que es van creant a l'aula i quines necessitats d'aprenentatge surten d'aquests processos. D'aquesta manera, els infants són conscients en tot moment de què estan aprenent amb el que estem fent i, a més, són capaços d'abocar-ho o d'anar-ho a buscar i pel fet de tenir-ho allà davant durant aquestes sessions. Les cartografies són com uns mapes d'aprenentatge gegants que es van construint a mesura que, quan ja tenim la primera pregunta, la més important, anem construint aquesta pregunta amb els infants. Qui pren aquestes decisions? Són decisions conjuntes. Normalment són ells els que decideixen què és el que volen posar i què és el que prefereixen no penjar. Un cop comencem a plasmar aquests reculls, és molt important l'estètica. Quan iniciem, triem uns colors, és a dir, triem el fons i un cop tenim el fons triem un ventall de 4 o 5 colors, tot i que comença amb un ordre cronològic. Després, a mesura que anem avançant les preguntes i les descobertes que anem fent, aquest ordre acaba desapareixent i es van establint les connexions, perquè ja anem penjant per connexions que fan entre uns coneixements i uns altres. I per què feu aquest tipus de mapes d'aprenentatge? Pues per tenir clara i en un lloc ben visible la nostra gran pregunta, com un gran far. I per saber què hem fet i què farem després. I quan ho feu? Doncs a les estones de Vida d'Aula. O en moments de reflexió. O quan se'ns acudeix una idea i la va afegint. I com ho feu? Doncs tenim 2 formes. La primera és que el professor o professora va enganxar la imatge i vosaltres aneu aportant idees. O l'altra és que si a algú se li ocorreix alguna idea, ell o ella mateixa pot anar i marcar-ho. I així, si ho construeixes, sents que és més teu i li dones més importància. És una cosa que anem teixint, no? Que l'anem com construint a poc, com junts. No és una cosa que ho fem un dia i la deixem abandonada, sinó que ho anem construint, cosint a poc. Una part de la cartografia que és molt bonica és, a mesura que va avançant el curs, vas veient com totes les cartografies de les diferents aules van creixent i aleshores vas mirant com aquestes van fluint i després per als infants és com molt important aquest moment de pertinença, de treball, de grup i d'orgull d'haver aconseguit tot aquest repte
i solucionar o donar resposta a la pregunta inicial que havia sorgit.